7 i gairebé 7:15 del vespre. De fet, falten pocs segons. Sabíeu que qualsevol persona us pot espiar el mòbil? I és que ja no cal ser hacker, pirata o expert, perquè hi ha aplicacions que es poden descarregar fàcilment per internet i que permeten que qualsevol ho pugui fer. Fa por, eh? Són apps espies que et permeten entrar als correus electrònics d'una persona, llegir els seus missatges, per exemple, de WhatsApp, mirar les seves fotos o conèixer fins i tot la seva ubicació. Avui volem saber com és possible que sigui tan fàcil espiar el mòbil d'algú, però també volem esbrinar què cal fer per detectar-ho i, sobretot, prevenir-ho. Marta, quins són els primers senyals que ens han de posar en alerta davant d'aquesta situació? Mira, el primer que hem de dir, Jessica, és que cal desmentir aquesta idea que segur que hem dit alguna vegada o que hem sentit dir algú de interferències al mòbil durant una trucada, això és que m'estan espiant. Això, en general, és un mite. Però quan hem de dubtar? Quan hem de pensar que potser sí que ens estan espiant? Bàsicament, quan algú sap alguna cosa de la nostra vida que només pot saber si és que ha estat mirant el nostre mòbil. I què és el que hem de fer si tenim sospites? Doncs, bàsicament, mirar, estudiar l'activitat del nostre mòbil. Sobretot ens hem de fixar en dues coses. La primera, amb la bateria, veure si és que s'està consumint més ràpid del que seria habitual. I la segona, el consum de dades. Si també veiem que s'estan gastant moltes més dades de les que hauria de ser normal. I això com ho hem de fer? Doncs bé, els experts els que ens recomanen és que abans d'anar a dormir, un dia, carreguem el mòbil al 100%. El deixem allà, no el toquem. L'endemà, agafem aquest mòbil i ens fixem amb la bateria. Si no l'hem fet servir durant la nit, en principi, molt poca bateria hauria hagut de gastar. Per tant, si veiem que n'ha gastat molta o bastanta, sospita. Dades, hem estat dormint, tampoc hem fet servir aplicacions, tampoc n'hauríem hagut d'haver gastat. També ho consultem, si veiem que hi ha hagut un ús excessiu de dades, és que possiblement algú ens està espiant al mòbil. I una altra pista, mirar les sessions obertes d'algunes aplicacions. Això ho podeu fer, per exemple, amb el WhatsApp web o amb Google, que ens permet veure des de quins dispositius ens hem connectat. Doncs una cosa que podeu fer és mirar en aquestes aplicacions, veure des de quins dispositius algú s'ha pogut connectar i si veiem algun que és sospitós que no és nostre, òbviament, tancar la sessió. Marta, moltíssimes gràcies. Bruno Pérez, molt bona tarda. Molt bona tarda. Expert en ciberseguretat. Ho hem explicat bé, això? Perquè al principi hem vist que feia que sí amb el cap i després que arrossega una miqueta el nas. Què ha passat? Sí, hi ha hagut una part que sí, que és la part una mica aquesta de la bateria, però l'altra, esclar, si el tens apagat, justament no te gestiona les dades, no pot comunicar-se, no? Justament et baixa molt la bateria perquè tot el rato constantment s'està comunicant. Hi ha el típic truc que dius, si vols carregar ràpidament el telèfon, el que tens que fer és el poses en modo avió. Per què? Perquè així te consumeix molt menys i ràpidament es carrega, no? Però bueno, ha sigut aquesta la petita observació. Però per lo de més, molt bé. Realment és tan fàcil això que ens espiïn al mòbil? És que fa molta por, eh? Ja, però sí, aviam, és molt fàcil i et diré, és fàcil per 3 motius. Primer de tot, perquè un dispositiu d'aquests es connecta, pots accedir a aquest telèfon o traspassa dades o pots accedir a les dades a través de múltiples tecnologies. Aquest telèfon es connecta a través de la línia telefònica, es connecta a través de la Wi-Fi, té una targeta de memòria que si te la trec te la puc copiar, té el Bluetooth, que tothom porta connectat ara per l'aplicació del radar Covid i a més per portar els auriculars, té el contactless, el sistema de connexió de contacte ràpid, té una entrada USB que te puc punxar alguna coseta, saps què t'ho vull dir? O sigui, fixa't bé que puc connectar de moltes maneres i puc extreure dades de moltíssimes maneres. El per què també és molt fàcil és perquè no sabem fer servir els telèfons, sincerament. O sigui, tenim dispositius d'altíssima tecnologia i no en tenim ni la més remota idea. I l'altre i més important és que estem fent servir aquesta tecnologia de la que no en tenim ni la més remota idea amb una irresponsabilitat màxima. Per què? Perquè estic cansat de anar amb el tren i veure com la persona de davant està posant el seu PIN i jo l'estic veient pel reflexe. La gent, és que mi marido me está espiando, sabe todo lo que yo hablo con el abogado. Cony, mussol, si surts tot el rato, si surts al balcó a xerrar i explicar-ho tot, m'entens? De dir, és això, la gent fa servir la tecnologia i no ets conscient una mica de l'entorn. Com funcionen les aplicacions que serveixen justament per això, per espiar? És a dir, aplicacions creades per espiar mòbils. Sí, són aplicacions que són creades, però aquestes aplicacions, la seva finalitat és extreure dades d'aquí, dades teves, i donar-les a algú que les farà servir en contra teva. Són aplicacions que estan dissenyades expressament, però també a vegades són aplicacions normals, com per exemple, ¿dónde está mi teléfono? Si la teva parella o la persona que va per tu
té el teu correu electrònic i el teu password, constantment sabrà on estàs, m'entens? Doncs aquestes aplicacions, ja t'ho dic, funcionen una mica així. S'ha d'aconseguir la manera de treure aquestes dades i arribar a la persona que les gestionarà d'una manera diferent. Per exemple, un martell és una bona eina, és una eina de construcció, sí, però si et fot un cop de martell al cap, és una arma. Doncs el dolent fa servir aquesta informació justament per fer el que no toca fer. I quins serien els continguts més hackejables, si em permet el terme? Els continguts més hackejables... No, aquí es va a saco, es va tot. O sigui, de les coses que van sobretot és... Pensa que la majoria són casos de gelos, de parelles, sobretot molts de casos amb divorcis, perquè així tens un avantatge amb el teu contrincant i saps què està negociant amb el teu advocat. Te'n faries creus de la quantitat de regidors de pobles salxitxeros que són dos regidors i s'estan espiant els uns als altres. El que vols és que la informació és poder i el que vols és aquesta informació. També al tanto, m'ha agradat molt això perquè em permets que digui que els adolescents s'estan hackejant molt els telèfons els uns als altres. Sí, s'instal·len aplicacions d'aquestes per espiar-se. Sí, d'espies, sí, per aconseguir continguts. Pensa que la mainada porta el telèfon a tot arreu. Nosaltres també, eh? Sí, però la mainada més. I de les coses que és una mica com funcionen aquestes aplicacions, què pots fer amb una d'aquestes aplicacions, és, si t'instal·len una d'aquestes aplicacions, el que t'han de fer és posar-te un client, un petit programet a dintre. Com es posa? Com sigui un Android, és tan fàcil com obrir, agafar un USB, punxar-lo, canviar una configuració i posar-hi una aplicació. I ara diràs, però és que està protegit pel PIN. Cony, punyetero, no t'estic dient que el PIN l'estàs posant tu a tot arreu, no estàs treballant a llocs que hi ha 10.000 càmeres que t'estan enfocant tota l'estona mentre tu poses el PIN. Robar-te un PIN és facilíssim. Una vegada t'han posat... Però clar, hi ha d'haver algú amb voluntat de robar, no? A part deu ser tan habitual que al tren que agafem hi hagi algú que vegi el PIN a través del vidre i després ens entri al telèfon, no? Vaja, vull pensar. Te'n faries creus, hi ha molta gent dedicada a fer aquests seguiments i anar per aquests telèfons, perquè en aquests telèfons potser hi ha tota la informació d'un govern, hi ha tota la informació d'un ajuntament, hi ha tota la informació d'una empresa, hi ha la informació de la vida d'una persona. I és fer un seguiment, o sigui, és seguir aquesta persona i ja t'ho dic, amb una petita càmera, amb un teleobjectiu, tu pots agafar i li pots agafar el PIN. A partir que tens el PIN, tu només m'has de deixar el telèfon, ja t'ho dic, és agafar, clic, un canvi, carregues, fas i ja està, ja tens el client posat. Llavors tu arribes a casa, en el teu panell de control, i llavors quan tens el panell de control, veus les opcions que pots fer. La primera que pots fer és saber les trucades que ha fet, les que no ha fet, pots fer trucades fent-te passar pel seu telèfon, els SMS són molt importants ara per recuperar contrasenyes i recuperar coses, per descomptat veure els WhatsApp, veure l'historial de navegació, saps què navega, què mira, què busca, què no posa, i el més bèstia de tot i més sofisticat de tot és que pots activar la càmera, la de davant, la de darrere, quan tu vulguis. I li transformes en una webcam. Aquesta és una. Pots activar el micròfon. Li pots agafar i dir, ara t'activo el micròfon, i a partir d'aquí ho tens. I tens accés a tota la zona de fitxers. I mentre tot això passa, és a dir, mentre aquella persona que ha furtat veu totes aquestes dades al seu panell de control, a l'altre li està passant tot allò que explicava la Marta? Sí, efectivament. A l'altre les dades li van a saco. Què passa? Se'm descarrega el mòbil... Les dades li van a saco. Tu imagina't que a mi ara m'han hackejat el meu telèfon i els meus comptes, etc. Com puc tornar a recuperar el control de les meves dades i del meu mòbil? Com es para això? Primer de tot, saber que t'estan hackejant. Aquesta és la primera. Mira, quan fem jornades de pimes, els hi expliquem. Les empreses es divideixen en dos. Les empreses que han sigut hackejades i les que no ho saben. Doncs amb els telèfons passa exactament el mateix. Els que són hackejats i els que no en tenen ni idea. Una vegada tu dius, soc conscient de que m'han posat alguna cosa. Mira, el primer consell que et dono és no toquis res. No toquis res, sisplau, no me'l portis a l'amic, en el cunyat, en el soci informàtic, no me'l portis a la botiga xinutxano aquesta, per favor, el tema és molt seriós. Porto professionals que sabrem com actuar. Per què? Perquè s'han d'agafar unes evidències, de dir, aviam, això és delictiu, és molt delictiu. Per què? Perquè el Codi Penal t'està dient que és un delicte d'intercepció de comunicacions, és un delicte de revelació de secrets i, a més, amb l'agravant que potser és familiar. O sigui,
en un moment aquí t'estic posant 4 i 4, 8 i 2 te n'en poso 10. O sigui... 10 anys de presó, estem parlant? 10 anys de presó. O sigui, al tanto aquí de que jo vull espiar la meva parella o m'han dit aquests que per 250 euros li puc espiar... Sí, són 250 euros, és barat. Però la pena que et pot tocar, molta gent en casos de divorci s'estan trobant que el típic cas de divorci que hem de negociar pels nens o hem de negociar pels diners, la cosa es passa a un penal. I llavors tens un marrón gros. I ara mateix hi ha molta gent amb aquest marrón posat. Per què? Perquè han sigut mal aconsellats, perquè ha sigut un cop calent, etc. I això realment és un problema. I entre aquests usos maliciosos que es fan del telèfon mòbil, això, el que més abunda, deia empreses, negocis, ajuntaments, no sé què, parelles. Clar, les parelles poden instal·lar prèviament el programa aquest espia a l'aplicació? Sí, clar. I clar, que l'altre no ho sàpiga. Clar, per què? Perquè la teva parella... Parelles una mica peculiars, diguem-ho també. Sí, la teva mala parella, una persona que diguéssim, li tens confiança, una persona que està molt propera a tu, doncs per descomptat te pot agafar el telèfon mentre estàs a la dutxa, mentre vas a córrer, mentre vas a la piscina, i a partir d'aquí te poden fer les 10.000 martingales. Ho he dit sempre, la persona que posa una aplicació d'aquestes és que té dos problemes i molt greus, sincerament. De dir, i més el que li vindrà, més el tercer que li vindrà. Però sí, malauradament, aquest és un indicador d'un inici de violència de gènere digital. Aquest control, sobretot amb la mainada amb els adolescents, passa moltíssim d'aquest control que volen tenir. Estàs connectada, has enviat un missatge a les 3 del matí, abans de sortir de casa envia'm una foto, què et poses, què no et poses... Cuidado, que això són indicadors perillosos, que després d'aquí es passa al pas següent, i el pas següent és dur. Marta, justament al fil del que parlàvem, hi ha assetjadors, ens permetem anomenar-los així, que regalen això, un mòbil enverinat a les seves parelles. Exacte, i per això aquestes aplicacions es diuen stalkerware, perquè stalker en anglès vol dir assetjador. Com ho dèieu, ara ens ho deia també el Bruno, pot ser que ens regalin un mòbil que ja porti aquesta aplicació instal·lada en el mòbil, però també pot ser que ens enviïn un enllaç o un SMS amb una fotografia, i què passa? Que si cliquem allà, ja els hem donat permís, automàticament entren al nostre mòbil i ja ens estan controlant. I a més, moltes vegades aquestes apps es fan passar per aplicacions de control parental i això fa que sigui molt difícil que ens adonem i, per tant, fàcil que caiguem en la trampa. De fet, l'empresa de seguretat Kaspersky l'any passat va localitzar i eliminar 58.000 descàrregues d'aquest tipus d'aplicacions que dèiem de persones que se n'havien adonat i que s'havien descarregat un antivirus per poder combatre aquest tipus d'aplicacions assetjadores. Es pot combatre amb antivirus, sí, Bruno? Sí, l'antivirus és una bona eina, el que passa que has de vigilar una mica de qui és el teu enemic. Si el teu enemic és una mica salxitxero i compra un programa d'aquests baratots, sí, home, el detectarem relativament ràpid. També us diré una cosa, detectar un programa espia amb un telèfon no és senzill. Els forenses les passem canutes i, a més et diré, no és senzill i no és barat, no és econòmic. Pensa que revisar un telèfon a partir de 250-300 euros per mirar el telèfon. S'ha de fer una anàlisi, s'ha de fer una extracció forense de lo que és el dispositiu, s'ha d'analitzar tots els fitxers, totes les APKs, perquè tot això va superencobert. Totes les què? Perdona, les APKs? Sí, totes les aplicacions. Amb el sistema Android són les APKs. Jo tampoc no ho sabia, Us explicaré la diferència de seguretat a tothom. És més segur un iPhone o és més segur un Android? Doncs ara te la diré. A part d'això, a part de fer un anàlisi estàtic del telèfon, de tot el contingut que hi ha, després se li ha de fer un anàlisi dinàmic. Què vol dir? Que interceptes totes les comunicacions del telèfon i mires tot el que, on es connecta, què envia, què no envia, perquè aquests programes espies són molt punyeteros i, per exemple, es connecten a les 3 del matí, que saben que no hi ha activitat, i comencen a enviar dades. Doncs clar, tot això tu ho monitoritzes i vas veient quina acció no és normal. I a partir d'aquí és nyac, llavors a partir d'enganxes. Però tot això és difícil. I les tècniques que fan servir són realment potents, molt potents. Deies que ens explicaries les diferències entre... Android i iPhone. Que la gent... L'iPhone és més segur? Aviam, sí que és més segur, no sé què, l'altre és la típica pregunta. Aviam, l'iPhone,
per una part sí que és més segura. El dispositiu en si és brutalment segur. A més, no li pots instal·lar aplicacions que no estiguin en el market oficial d'Apple. Per això, per aquesta part està segur. En canvi, Android no. Android li pots enxufar qualsevol aplicació. Tu canvies un paràmetre, poses un pendrive, agafes una APK, que és l'aplicació, clic, ja li has posat. O te la descarregues, clic i li has posat. Però iPhone té un problema, que és la còpia de seguretat. Perquè te puguis passar de l'iPhone 7, el 8, el 9, el 10, el 25, que és superguai, xupilerendi, perquè li agafes d'un i li passes tot aquest, i funciona tot i va tot. Què passa? Que la còpia de seguretat s'ho emporta tot. I on està aquesta còpia de seguretat? Al núvol. Ahí. Està al núvol, i si no està al núvol, està en el teu iTunes, en el teu ordinador, i si va algú amb mala intenció al teu ordinador i t'agafa la teva còpia de seguretat, cataclac, ja ho tinc tot, i ja està. Així de ràpid, així de fàcil. Buf, la tecnologia i la seguretat són dos conceptes que haurien d'anar junts, però ja veiem que en molts casos no és així, en la majoria de casos, pel que veiem. Per això, volem parlar també amb un hacker, però, atenció, és un hacker ètic. Saludem a aquesta hora Emilio Céspedes. Emilio, buena tarde, buenas tardes. Hola, ¿qué tal? Muy buenas tardes. Bueno, nunca he conocido a un hacker, pero en general hablan bastante mal de vosotros. Tenéis mala prensa. No sabía que había hackers buenos y hackers malos. Pues mira, siempre hay una primera vez para todo, ya conoces a uno. Como ves, no tengo cuernos ni rabo. ¿Qué hace un hacker ético? ¿Qué hace un hacker ético? Pues un hacker ético hace lo mismo que un hacker no ético. Pero básicamente la diferencia entre un hacker ético y un hacker no ético es que nosotros trabajamos con un contrato y una autorización previa. Y lo que hacemos básicamente es realizamos una serie de ataques a las empresas para ver exactamente cuáles son las condiciones en las que se encuentran en caso de que fuesen atacados por un hacker no ético. ¿Habéis percibido en este sentido un incremento de ataques en empresas últimamente? Sí, ha habido un incremento continuo, muy importante. Desde el año 2013 que se tienen las primeras estadísticas, las tasas de crecimiento anual son siempre de 2 dígitos, ¿vale? Y en particular desde el incremento de la pandemia ha habido un incremento muy importante, especialmente de los ataques de ransomware. En particular, en los últimos 3 meses ha habido un incremento de un 50%. Esto estaba vinculado sobre todo al nuevo modelo de teletrabajo, ya que ha habido una parte muy importante de la población que ha pasado del 5% al 34%, que ahora trabajan en modo remoto desde sus casas. Entonces, toda esta gigantesca transición, que es una cosa que se debería haber hecho en un plazo de tiempo mucho más largo, se ha comprimido en muy pocos meses y ha dejado pues una serie de vulnerabilidades que los hackers están utilizando. ¿Cuáles son los principales problemas de ciberseguridad con los que más os encontráis? Bueno, los principales problemas son las intrusiones de las empresas por brechas de seguridad y luego los incidentes de malware. Como acabo de deciros antes, los principales incidentes de malware que ahora mismo se están viendo son asociados con ransomware, que son unos programas que lo que hacen es encriptan todos tus datos y los secuestran. Entonces, para volver a acceder a ellos, te piden un rescate, que tienes que pagar normalmente en bitcoins, y además ahora han introducido una nueva modalidad, que es un ransomware de extorsión doble, en el cual lo que hacen es, no solamente te encriptan tus datos, sino que además filtran algunos de los datos privados y te piden un rescate adicional por los mismos. Entonces hay varias familias, sí. No, adelante. Hay 3 o 4 familias de ransomware que están ahora mismo muy activas y son los responsables de los ataques así de alto nivel que ha habido en España en los últimos 12 meses, que recordemos, así tenemos entre otros la cadena SER, la consultora Everis, luego tenemos Fresenius, que era el mayor grupo de hospitales privados de Europa, que es dueño de Quirón Salud. Luego también se produjo un ataque en la Administración de Infraestructuras Ferroviarias de Adif en julio. En agosto atacaron Mapfre y en septiembre a Desglas. Son todas grandes compañías que fueron atacadas por ransomware y que muchas de ellas vieron paralizadas su continuidad de negocio hasta periodos largos de 2 y 3 semanas. Es lo que te iba a preguntar, por las consecuencias de estos ataques. Una paralización. Sí, hay dos. Digamos, depende del tamaño de la empresa. Si la empresa es pequeña y sensible, lo que realmente se pone en juego es la continuidad del negocio. Porque hay pymes que después de ser atacadas por ransomware, hay un 60% que dejan de operar, ¿vale? Las empresas grandes de las que hemos hablado, afortunadamente, tienen sus planes de seguridad, sus contingencias y se recuperan.
pero siempre se produce además una pérdida de reputación muy importante. Por ejemplo, en Mapfre y en Adeslas pues tenían muchos problemas para operar en el día a día y ni tan siquiera podían dar citas a sus pacientes, tenían que hacerlo todo manualmente. Entonces, las pérdidas son muy importantes. Por supuesto que sí. Emilio Céspedes, responsable de hacking de LT Code, muchísimas gracias por habernos acompañado. A vosotros. Que vaya bien. Bé, Bruno, això afecta tant empreses grans com petites, estàvem veient, Aviam, sí, perquè el tema està aquí. Ens hem connectat, estem tots connectats a internet, estem connectats a tot el món, però, aviam, és que tot el món està connectat a nosaltres, saps què t'ho vull dir? I en el moment que tu tires la canya que vas a pescar, un hacker ET el que fa és tu agafes un rang d'IPs i tires la canya. Com estiguis tu pel mig, rebràs. A casa meva van dir que quan dos es barallen, el del mig rep, no? I, esclar, com que estem connectats, vés a saber quin rang d'IP vas i depèn de com lleparàs. És així de senzill. A més, penseu una cosa, estem connectats a internet i tot el món. Qui és el nostre veí? El nostre veí és gent que està en una part del món que les estan passant molt canutes. Que per ells 50 euros és la seva vida, són 3 mesos, m'entens? I estan veient aquí a les xarxes socials que estem tot el dia de restaurants, que tinc una moto, que tinc un cotxe, que tinc un rellotge de pebrots, tinc una mega casa, ho tinc tot, i aquesta gent el que volen són 50 euros. Per tant, qui és el target, qui és l'objectiu? Tots, qualsevol que tingui una connexió. És així de fàcil i de senzill, no hi ha més. Les wifis ens afavoreixen en aquest sentit o ens perjudiquen? Perquè hi va un temps que es parlava molt de la vinculació entre la inseguretat i les wifis obertes. És que és el que t'he explicat ben bé al principi, que és aquest aparell es connecta per 10.000 puestos. Ara mateix, un dels primers consells, perquè us començo a donar consells, perquè si no aquí tots sortireu... Sí, sisplau, perquè tenim un mal rotllo gros que ens ho expliqueu. No ho arreglarem, però endavant. Entre la nostàlgia i això sortim pels terres. Tranquil que ho arreglarem. Bueno, no, ara us acabo de rematar. Al febrer es va detectar una vulnerabilitat que tots els telèfons que porten el Bluetooth i el Bluetooth activat, sí, amb un atac, que és un zero clic, que vol dir que no has de fer clic, ja ho faig jo per tu, tranquil·la, es agafa, entres dintre del telèfon i t'emportes el que vols. Per això, feu el punyetero favor de quan us diu el sistema vull actualitzar, actualitzeu, perquè l'actualització va sortir a finals de febrer. Tots aquests que aneu amb el telèfon sense actualitzar des del mes de febrer, nens, 100% d'efectiu. És que no rebràs ni un SMS, és que ni te cal, m'entens? O sigui, és pum, és tiro barraca directa. Aquesta és una mica la primera. L'altra que et deia és, siguem una mica conscients del que fem, no? El PIN aquest, aviam, si també el que diguem, si sempre és l'exparella o és la persona que tinc a prop, home, no posem un PIN que és la data de naixement dels nens o... Comencem a tenir una mica de creativitat, no? I fem el favor de... Són les claus de casa, doncs fem el favor de canviar-les i fer-les per bé. Moltíssimes gràcies, Bruno Pérez, expert en ciberseguretat. A partir d'ara ho intentarem fer millor tot, Sempre es nota. Bé,